perquè l'UAB t'obre les portes del món. Because it truly reminds me of an American campus. Tens opcions de tota mena, per tots els gustos, totes les personalitats. Hi ha diferents entitats i organitzacions que pots participar. Doncs va ajudar moltíssim a descobrir-me a mi mateixa. La qualitat del seu pla docent i la transparència. Un bon espai per poder conèixer gent d'altres facultats. Of its high academic level. Te permite crecer como persona. Vagis on vagis i parlis amb qui parlis, sempre trobes un amic. I podia arribar tant en tren, amb autocar o amb cotxe. Aquí puc fer l'esport que a mi m'agrada. Tens la part de socialitzar amb els companys i de fer els treballs junts al mateix campus. And also meeting the libraries and to study and to learn more. Fes esport amb els amics a qualsevol de les instal·lacions esportives del SAF. Les instal·lacions del SAF, qualitat-preu, són espectaculars. I en un mateix campus puc operar un gos, participar en una assemblea, fer una mitja de la gespa, anar al cine i anar a festa. En muy poco sitio encuentras muchísimas cosas y esto es único, la verdad. I en les pràctiques aprens una mica doncs, diferents possibilitats laborals i professionals. Facis l'horari que facis, la UAB sempre té una biblioteca oberta per tu. I ampliar els teus estudis a través dels programes d'intercanvi. De conèixer gent de Catalunya, d'Espanya i d'arreu del món. M'encanta vivir en la vila. Está genial que todo el mundo tiene ganas de salir, de conocer gente, también de aprender, de estudiar. Som una universitat molt inclusiva i sobretot molt diversa.